La Mare de Déu de Canòlig té un significat important per a mi. M'acompanya en els bons i els mals moments de la vida. Sempre està present en el meu cor. Les experiències són les viscudes amb la família, les trobades al santuari, les costellades al bosc o a la borda. Canòlig forma part del quart de Bicisarri, lloc de naixement del meu marit i pare dels meus 4 fills. L'any de la celebració, el 50enari de la troballa de la Verge, l'any 1973, va néixer la meva filla petita al març i, per tant, teníem clar que havia de dir-se canòlig, com també teníem clar que havia d'assistir a l'aplec de la Mare de Déu, un any tan assenyalat i on tot el poble, en pes, es van volcar per a participar i col·laborar en la gran festa de germanor que s'hi va organitzar. La celebració dels 800 anys de la troballa de la Mare de Déu de Canòlig ha de ser una gran festa popular, en la que hi puguem participar petits i grans, i sobretot en la que aconseguim inculcar l'estima, l'amor que l'Aurèdia i ses contorns, com bé diu el goig, tenim per la Mare de Déu de Canòlig.